Troba el nostre logo. S'ha perdut en aquest vídeo. Si el trobes, aquí el pots veure, digue'ns on és als comentaris. Al final d'aquest vídeo us explicarem una mica més la finalitat d'aquest joc. Bueno, bon dia. Avui som al poble de La Molina, aquí en Astúries. Anem a fer la ruta del río Casaño, afluente del Cares. I ara Julio està mirant aquí quina ruta, perquè hi ha dues, i a veure quina de les dues agafem. Com va avui la cadera? Ara començo normal, però Bueno. no és mal, és com si no que m'ha fallat, però sé que està aquí. Sí, ya, bueno. Vamos a ver. Río Casaño, ahí estamos. A ver si un buen bañico en el río Casaño te arregla ahí un poco. Després del dia de descans, passat a Cudillero, en Julio i el que us parla, l'Albert, tornaven a trescar amb forces renovades, encara que en Julio tenia una lleu afectació a la cadera, que li era molesta, però que no li va impedir gaudir d'aquesta ruta fluvial. El cel, com podeu veure, tornava a estar ennuvolat i la temperatura era molt agradable. Tot una sort per trobar-nos en el mes d'agost. Sobre aquesta ruta dir-vos que té gairebé 10 quilòmetres i és circular. Com heu vist, hem començat a caminar des del poble de La Molina, a uns 7 quilòmetres i mig d'Arenas de Cabrales. La ruta té un desnivell d'uns 230 metres i és molt recomanable per a tothom que li agrada caminar enmig de la natura. Com feia dies que no havia plogut, la senda estava bastant seca i gairebé no hi havia fang en tot el camí. Però, això sí, en dies plujosos recomanem precaució perquè pot esdevenir una mica més perillosa. En algún moment hi haurà, si no almenys els peus. Sí, eso es lo que digo yo. Y dice que el agua entre 13 y 19 y será más 13 que 19, ya te digo yo. Para agafar una hipotermia ahí. Però bueno, almenys els peus. Començarem a caminar per un camí empedrat enmig d'un autèntic bosc atlàntic, com podeu veure, amb castanyers centenaris, roures, avellaners, freixes i bedolls, que en castellà li diuen abedules, al llarg del recorregut junt al riu. El sotabosc està dominat bàsicament per falgueres, molsa i esbarzers, amb flors a la primavera i bolets a la tardor, com per exemple rovellons, la trompeta de la mort, el cep, llanegues, així com diferents tipus de rossinyols i múrgoles, segons l'època de l'any i l'humitat. Un dels primers punts de rellevància històrica el trobem aquí, al pont de Pompedro, un pont medieval ubicat a la zona més estreta del gorg del riu Casaño. La tradició diu que potser era d'origen romà, emprat com a pas estratègic antic. Debe estar més freda l'aigua que vamos. Ja te digo, ja he llegit la teva ment en un moment, sí. Déu-n'hi-do la freda que deu estar això.
No, porque claro, se van així. Per això sonen, perquè es belluguen, si no van a buscar la herba més fresca. Portàvem gairebé 3 quilòmetres de recorregut i cada moment era digne de fer fotografies i gaudir d'aquest paisatge meravellós. Val a dir que el riu Cassanyo neix a prop del llac de Nol. Aquest llac està situat a 1.070 metres d'altitud i forma part del conjunt conegut com els llacs de Covadonga, juntament amb l'Ercina i el Bricial. Aquest riu recorre uns 19 quilòmetres, passant per llocs com els pobles de la Molina i Po, abans de desembocar en el Cares, en Arenas de Cabrales. Considerat un dels rius de muntanya més singulars i cristal·lins de la comarca de Cabrales. Només falta algun fullet, perquè t'ho juro que, vamos, Està guai. molt bon riu aquest, el Cassanyo. Al llarg del recorregut pel riu Cassanyo ens van trobar amb algunes cabanes abandonades. Unes cabanes que tenien bàsicament una tradició ramadera i agrícola. I com a funció principal estava doncs servir de refugi i emmagatzematge per als pastors i treballadors agrícoles. Aquestes cabanes s'utilitzaven per guardar eines, protegir-se del mal temps i allotjar-se durant les jornades de treball al camp o amb el bestiar. També podien funcionar com a punts d'avituallament o descans durant les activitats ramaderes i agrícoles a zones remotes. La presència d'aquestes construccions reflecteix l'ús tradicional de l'espai com a zona de pastura i treball rural abans que la zona s'abandonés a causa del despoblament i la davallada de l'activitat agrícola i ramadera a la zona. Avui dia, aquestes cabanes són sovint ruïnes i testimonis del passat rural de la vall del riu Cassanyo. Aquí veiem a Julio passant pel pont dels miners, un pont metàl·lic actual que va substituir un altre antic, més precari. S'anomena així per la tradició minera de la zona. Aquesta tradició minera estava especialment relacionada amb l'explotació del carbó. Va començar el 1846 a la zona i va continuar fins al 1888, moment en què es va donar per acabada l'activitat minera d'importància a la zona. Aquesta mineria estava vinculada especialment a proveir combustible a la Real Fàbrica de Canyeons, de Trúbia, per als seus alts forns. Per tant, la tradició minera vinculada a aquesta explotació va acabar a finals del segle XIX al voltant de l'any 1888.
¿S'acaba ya? Ah, bueno. Podria ser perquè va parar el riu, oi? Ah. Arribem al final de la ruta amb aquest regal de la natura, aquestes dues cascades que marquen una mica el final de la ruta, ja que després d'aquest pas la ruta esdevé molt més complicada, també degut a la caiguda d'un arbre que impedeix una mica el pas. És inevitable no deixar de pensar en aquest entorn màgic, verd, d'una verdor incalculable, d'unes aigües cristal·lines, i pensar en aquells éssers mitològics de la tradició astur, com són les xanes, també a Catalunya conegudes com dones d'aigua, o també a la tradició càntabra com anjanes. Les xanes són un dels éssers o dels personatges mitològics més populars d'Astúries. Acostumen a habitar en zones d'aigües pures i cristal·lines. Són dones d'extraordinària bellesa, ataviades amb una túnica i de llarga cabellera rosa, que passen el temps pentinant-se a la vora de l'aigua, que moltes vegades fan servir com a mirall. També les xanes són protectores de la gent i la natura. La tradició ens diu que ajuden els animals ferits, els arbres partits per les tempestes, també ajuden els que s'extravien en la frondositat del bosc o a vegades en el rigor d'una nevada. També quan passegen pels pobles deixen regals a les portes d'aquella gent que s'ho mereix. També castiguen a qui obra malament. Des d'aquí els hi estem molt agraïdes per mantindre un entorn tan verd, tan meravellós i natural. Tant de bo les generacions presents i futures puguem continuar gaudint d'aquest idíl·lic paratge natural. Frío! Very frío! Está congelada. La intención hubiera sido darse un bañito, pero hoy el día no acompaña. 12 grados. Sí. En el camí de tornada vam fer una petita parada amb aquesta petita platja fluvial en la qual vam aprofitar per fer-nos un bany de peus, els quals van quedar molt agraïts, tot i que bé, l'aigua hi era bastant freda, això s'ha de dir també. Aquí estamos. Aquí se arranca va bé per aixugar-se. Ai, ja. Hola. Toma allà. Ai. ¿Qué has relliscat? No, he fet un salt ahí que volia fer, però... En un moment donat van coincidir amb una parella molt simpàtica d'italians acompanyats de la seva gossa, un border collier, i Julio, evidentment, va aprofitar per ensenyar-los la gossa que té el seu fill, que també és una border collier, i bé, van passar uns minuts agradables de conversa, els hi van recomanar algunes excursions, i bé, aviat van reprendre un altre cop el camí de tornada. De tornada i passant de nou pel pont Pedro, ens van trobar amb un grup de barranquistes, ja que aquesta zona també és molt coneguda per la seva activitat barranquista. En el riu Casanyo es troben uns quants gorgs
que també atreuen molt aquest tipus d'activitats a l'aire lliure. Arribàvem al poble de la Molina per concloure així una etapa molt recomanable a tothom, un dia meravellós, un dia més per la comarca de Cabrales, els pics d'Europa, i bé, ja només quedava agafar el cotxe i arribar a Arenas per passar pel supermercat i comprar uns queviures per, com no, fer el plat estrella de la nostra estada a Picós, com era el trampó mallorquí, que tan bo li sortia a en Julio. Hola de nou. Bé, heu pogut trobar el nostre logo? Una pista. Jo de tu continuaria mirant aquest vídeo fins al final. Si l'has trobat, ens ho pots dir als comentaris. Recordes buscant a Wall-E? Doncs el joc que nosaltres et proposem a cada vídeo a partir d'aquest i en tots els següents és el joc que nosaltres hem anomenat Troba el nostre logo. De moment, aquest joc és mer entreteniment, però estem barrejant i estudiant la possibilitat que Troba el nostre logo tingui algun tipus de recompensa per a aquells que participin veient el vídeo, donant-li un like, potser i tot subscrivint-se o compartint-lo, evidentment si trobeu el logo. Moltes gràcies, ànims i a jugar!